Falten 8 minuts per les 6 de la tarda. És moment d'analitzar aquest esdeveniment que hi ha hagut aquest migdia a Londres, aquest casament entre el príncep Guillem d'Anglaterra i la Kate Middleton, que a partir d'ara, en català, li hem de dir Caterina. Són ducs de Cambridge i avui s'han donat el sí. Aquest moment l'han vist, es calcula, 2.000 milions de persones. Hello. Hi, Bob. Those whom God hath joined together, let no man put asunder. Ella diu que sí, ell també ha dit que sí, i llavors l'arcabisbe de Canterbury ha dit aquella famosa frase de allò que Déu ha unit, que no ho separi l'home. S'han casat, han dit que sí, a aquesta hora estan doncs, encara de celebració, sembla que en aquests moments descansen al Palau de Buckingham, però encara tenen un sopar, com abans ens explicava el corresponsal de TV3, Carles Costa, en què doncs, sembla que hi haurà doncs, ballaruga, al final, com és obligat en tots els casaments, encara que siguin reials. Volem analitzar tot el que ha donat de si aquest casament i per això doncs, avui tenim una taula de convidats, especialistes cadascú en la seva cosa. Ens acompanya l'Enric Lacalle. L'Enric Lacalle el coneixereu més com a president de la Barcelona Meeting Point. Però resulta que l'Enric coneix el príncep Carles d'Anglaterra, que no sé d'on et veu, d'on et ve aquesta coneixença. Un dia em van convidar a sopar a casa, eh? Sí? Sí. No, no, ho dius en sèrio, no? En sèrio? Però no era per mi, eh? Era perquè muntava Porcelanosa. Sí. I va fer un... no sé què, d'esponsoritza alguna de les fundacions que té el príncep Charles. I ens van convidar a mi i a la meva dona, i la veritat va ser una experiència... Però quan dius a casa seva, on és casa seva? Clarence House, Clarence House. Si nosaltres no hem anat a la boda, el Lluís i jo, perquè diem programa de TV3, eh? Ja, si no hi seríeu, no? Si no hi seríem, eh? Simpàtic, el príncep Carles? Sí, és molt correcte, molt... O sigui, aquesta família, ja s'ha vist... La litúrgia és fonamental. La litúrgia era impecable. O sigui, te donava una fulla... A les 7 en punt tenies que estar a la casa, 7:15 sortien els prínceps, a les 8 a taula i a les 11 plegaves, o 10 i mitja. O sigui, tot impecable, perfecte, litúrgia sensacional. Britànica. Britànica, com a la boda. Clar. El Lluís Foix ha estat corresponsal a Londres, va seguir el casament de Diana de Gales i Carles d'Anglaterra, i avui des d'aquí, en fi, no sé si hi has trobat moltes similituds, o vaja, un casament reial és un casament reial, però potser sí. Aquell potser va tenir una mica més de... Jo crec que va tenir molt més, diguem-ne, glamour. Sí, no? En el sentit que la Diana, la princesa Diana, era una senyora molt més espectacular des del punt de vista mediàtic, també. I després perquè es casava l'hereu de la corona, i ara, en canvi, es casa el que és un hereu de la corona, però que hi ha de mediar primerament el regnat del seu pare, o que la reina, no oblidem que la reina Isabel, l'emperadriu Victòria, va regnar des de 1836 fins al 1901. Sí, sí. O sigui... No, aquesta família els hi costa deixar la corona. Ja. I després, a mi el fenomen m'interessa perquè amb aquests 30 anys, jo vaig estar 10 dies la setmana... aquests últims dies he estat a Londres, sí? A Manchester, al nord d'Anglaterra, i he donat un vol per allà, no? I després vaig fer el recorregut el diumenge, el dia de Pasqua, vam anar allà amb uns amics, vam fer el recorregut que va fer la comitiva de quan es va casar el príncep Carles i Lady Di, no? I bé, primer van a Sant Pol, allò era molt més llarg, els carrers estaven plens, i després, el que és interessant, amb el que ha plogut en aquests 30 anys últims, a la monarquia, a la casa real britànica, hi ha hagut de tot, no? O sigui, jo crec que Anglaterra ha tingut, la monarquia, al segle XX, ha tingut una crisi fortíssima, que és la de 1936, quan dimiteix Eduard VIII, perquè els temps eren diferents, perquè li va d'escollir entre... És el que hem vist ara recentment en aquesta pel·lícula del discurs del rei. Això mateix. I va ser una crisi tremenda, i la superen. I després l'altra crisi és la que ha passat tots aquests últims 30 anys, amb la mort encara misteriosa de Lady Di. L'última paraula jo crec que no s'ha escrit ni s'escriurà mai, si segurament no se sabrà mai, perquè hi ha en joc masses coses amb aquells aconteixements que havien passat amb aquell matrimoni, no? Doncs després tot el que ha sortit dels diaris. La Sarah Ferguson. La Sarah Ferguson. Tingut molts embolics. Sí, després l'Anus Horribilis. 30 anys després,
l'entusiasme dels anglesos per la monarquia és de tal magnitud. És de tal magnitud que, clar, és de tal magnitud. Ho hem vist avui als carrers. Ho hem vist avui als carrers, 2 milions de persones que han sortit dels carrers. No parlem ja dels 2.000 oients que han vist les imatges d'avui. I després el que deia una mica l'Enric, no? Clar, és que tot això té una litúrgia que només és comparable amb el Vaticà. Amb el Vaticà. Sí. Clar, jo crec que els pobles han de tenir, les coses han de tenir litúrgia. I la litúrgia la gent sempre l'agraeix. Doncs mira, ara repassarem tota aquesta litúrgia perquè l'hem seguida i la volem analitzar també amb la Carolina Ferre, amb el Marc Giró i amb el Tian Riba, que també doncs, ens donareu el vostre punt de vista. Vosaltres potser no teniu tant contacte amb la monarquia britànica, no sé, potser sí. Però vaja, però els coneixeu de vista, no? Sí. De vista molt. De vista molt. Sobretot televisivament hem vist un espectacle impecable, no? Calculat al mil·límetre, i jo crec que realitzadors ho han fet perfecte. Jo crec que només es haurà molestat els arbres aquells. No, bueno, els arbres dins de l'abadia ho han demanat ells, és la decoració que ells han volgut. Ella, sobretot, perquè li recordava el seu poble. Anem a analitzar cronològicament el que ha passat. Comencem per l'arribada d'ella, de la núvia, a l'abadia de Westminster, que ho ha fet en cotxe. Que Lady Di, recordem, ho va fer amb aquella carrossa, sí. Doncs, gairebé de vidre i tal. En canvi, Kate Middleton... Això és un Rolls, no? Diu que... Sí, suposo, vaja, no? Sí, és un Rolls, en tenen diverses. Podríem dir que no van 600, tampoc. No, vull dir, entre una carrossa i un Rolls, vull dir, també té la seva importància. És el que toca. Però Lady Di també era molt més pomposa que aquesta noia, no? I jo crec que la seva senzillesa també està... No, i la gent tenia més temps abans. Abans ella va entrar amb carrossa, abans ho comentàvem, perquè i el recorregut va ser... quasi bé el mateix abans que després. Ara, actualment, la televisió impera i els ritmes televisius de videoclip imperen i, per tant, aquesta hora ja havia d'arribar molt més aviat. També l'Edith va arribar amb una corona de flors i va sortir amb una tiara de diamants, la que fos la que correspongués. I ara ella ja entra directament... I que no cabria amb el vestit que portava Diana, no cabria dintre d'un cotxe. A mi, personalment, l'Edith també vas tindre la... va poder saludar a Londres diverses vegades, però a mi, personalment, m'agrada més la Kate. Sí? La Kate Middleton, sí, la trobo més... Molt més princesa, molt, no? Sí, molt més que la Diana, sí. Molt més jo personalment, eh? Princesa potser és més princesa, Lady Di, jo no hi entenc. Sí. Bueno, perquè és aristòcrata, però aquesta té un porte molt elegant i està molt més preparada. I... Home, aquesta noia, pel que es veu, també ha seguit tota una formació, eh? Per, home, aquesta noia, comenta dels que la coneixen, que de quan era jove... Bé, de quan era jove, que era jove, aquesta noia. Mira, aquest és, perdona, aquest és el moment que li he posat l'anell, un altre dels moments claus de la cerimònia, que ha costat una mica. Aquest anell és un anell que la reina d'Anglaterra ha donat al seu fill, al seu net, perquè li posés a la seva dona. I ha costat una mica, eh? Però si els anells són bons... Ah, sí? I si estan fets a vida, han de costar una mica. Clar, perquè després no ha de ballar. Està fet amb or de gales. L'única falla litúrgica que han tingut avui. Aquest moment del dit. No l'havien provat. Però és que és veritat, és que si no després et balla i és molt incòmode de portar-hi. Aquest és per tota la vida, no? Tota la vida. I ell fixa't que no n'hi han posat, d'anell. No, amb ell no, però això és una tradició anglicana, no? El fet d'aquell no... Ella sí que les tens collades, aquest és el signo. Ja. Home, mira, de fet, hi ha una frase de la litúrgia aquesta que dèiem que diu que elles diuen que, com més, que obeiré el marit. I en canvi ho han canviat. Avui no ho han dit, això. No, avui no ho han dit. Tampoc ho va dir, Lady Di, tampoc ho va dir. És la gran modernització que ha fet la corona britànica. Lady Di, millor que no ho digués. No, sort que no ho va dir. I encara hem de recordar un tercer moment que ha estat quan han ja acabat la cerimònia, han sortit, llavors sí que han fet un recorregut pels carrers de Londres en una carrossa, que és la mateixa que va utilitzar Lady Di i el príncep Carles en el seu moment, i s'han dirigit cap al Palau de Buckingham, aquí sí que han pogut saludar doncs, a tota la gent, i allà, al balcó del Palau de Buckingham, doncs, hi ha hagut aquell moment de si es feien el petó o no es feien el petó, que sempre es diu que això és trencar el protocol. Però vaja, sembla ser que també està sempre previst, no? Que s'acabi fent un pedó. Fixa't, Xavi, la gentada que es veia a davant del Palau de Buckingham. No només se n'han fet un, sinó que se n'han fet dos, eh? Jo respecte... No, és que respecte a això que deia Lluís Foix, voldria incidir una mica més en el tema de la corona britànica, la importància que té pels britànics. És a dir, es pot pensar que els ciutadans britànics no volen, i els espanyols també, però ara parlem dels britànics, no volen pagar diners a uns senyors perquè visquin com uns reis, que és el que passa, perquè això ho subvencionen els ciutadans. Però, en canvi, al Regne Unit això li surt molt a compte, no? Sí, a veure, jo crec que aquí hi ha dues coses. La primera, que la persona que té la pinacoteca més important del món com a persona és la reina d'Anglaterra. Té constables, té tintoretos, té tota mena de coses, no?
la que té més propietats rurals és la reina d'Anglaterra. La que té més espai a Westminster, que és la zona on hi ha, diguem-ne, el Londres clàssic, és la reina d'Anglaterra. El duque de Westminster és més ric que ella, encara, eh? Una mica més. Però no, més ric que ell no. Segons m'han dit a Anglaterra, que és el número 1. Potser tindrà més espai de terra a Londres, però és igual. Que són molt rics, tots dos. Els hi va molt bé. I aleshores jo crec que aquí la monarquia anglesa ha tingut una de les coses... A veure, Anglaterra han tallat el coll a dos reis. O sigui, que això sempre fa respecte. O sigui... I si us en recordeu de la pel·lícula La reina, de Queen, hi ha un moment que jo crec que és un moment clau de tota la pel·lícula i de tota la psicologia dels Windsor. Quan ella veu aquell cèrvol mort, cap per avall, allà a l'escorxador. I la gent es podia haver pensat que allò era... Que, en fi, que era una senyora que li agradaven els animals morts. No, aquella senyora... Ella veu que si no baixa a Londres amb aquest aquesta plaça que avui hem vist aquí, a Buckingham Palace... Això pot acabar malament. Li pot acabar una mica com a metàfora, com aquell cèrvol, no? I després la monarquia anglesa ha tingut una cosa formidable, que ha anat abandonant poders, tirant a l'aigua totes les prerrogatives que tenia. Per exemple, el Jordi, sembla que és el George I, el primer dels Hannover, com que no parlava gairebé anglès, arriba allà i no presideix els Consells de Ministres, segle XVIII. Mm. Bueno, com que aquell no el va presidir, el que va venir ja no es va presidir més, no? Van vetar el poder dels lords, que era una cambra anomenada gairebé per indicació de la reina. Vols dir que ha anat perdent influència, per això, la monarquia? Ha anat perdent poder. Ha anat perdent poder. Tot el poder. Però, o sigui, però a canvi d'anar-se mantenint... Exacte. No, i després ja en saps... Té tota la litúrgia, ha perdut tot el poder. No, i després hi ha una altra cosa que em sembla que és molt interessant, que... Quin és el poder? El poder és, jo sempre el dic, quan surt aquell cotxe de 10 Downing Street, Buckingham Palace, aquell és el poder. Que surt i diu, ja, senyora majestat, diu, tinc una majoria a la Cambra dels Comuns. Què li sembla si formés govern? I en els últims 300 anys sempre dic que sí. Però Victoria Beckham. Però han guanyat popularitat, això sí, sobretot en aquesta parella, que jo crec que és el millor que s'ha passat als anglesos i a la família reial en dècades. A part de la banda més política, ara analitzarem també el que s'ha vist en aquesta cerimònia. Però abans d'analitzar-ho, volem saber com ho han viscut els catalans. Hem sortit al carrer i el Miqui Esparver ha preguntat a la gent què li ha semblat aquest casament i li han contestat això. Mestressa, què fa vostè al mercat que no estàs a casa veient la boda reial? L'estic gravant per veure-la al migdia tranquil·lament. Quin estupendor. Per favor, no em va interessar ni el meu propi casamento. Jo a les monarquies trobo que és, vaja, la negació de la democràcia. Ara, últimament, molts membres de la monarquia estan casant amb gent que no té la sang blava. Això deu ser alguna cosa que s'està entramant per no caure tant de cop. A vostè li hauria agradat casar-se amb un príncep? No, viure a costes d'un altre i estar sempre controlada, no. Ai, mare meva, això és de cuentos, no? No, jo no sóc gaire monàrquica, no. No, jo m'agrada més la gent del poble, de la plaça. Ja estic casada amb un príncep. Oh. Vostè què creu que feia més bona parella? Jo és que tots quatre els hi veig una cara de tontos. Bueno, aquests dos més jovenets. Sí? Sí, perquè aquest el deixo fora. I això de que portin el mateix anell, no ho has vist? No, això no m'agrada. Ai, fa una miqueta d'angonieta, no? Sí, molta. Bueno, ja està bé que estalviïn, pobrets, eh? A mi m'agradaria que l'heredara a mi hija, per exemple. Què li diria a la núvia? A la núvia que no s'aprimi més, que escolta, pobreta, ja fa pena. Quants problemes a tota la colla que té a darrere? El nuvi, bueno, que quan rigui que no ensenyi tant les dents, que no cal. Que li duri molts anys. Això no és molt maco. Que se'n recordi de la seva mare. Doncs bueno, suposo que ella estaria contenta de que ell ha fet el que ha volgut, s'ha casat amb qui li ha agradat. Pobreta, quina pena li donaria veure a la dona del marit. On estigui, que estigui bé. Seguro que és més feliç allí que aquí. Oye, ¿quién es el pare? El de las orelles. Fora aquest. Fora, fora. Que es retiri d'una vegada, no? La seva mare no ho deixa ni a tiros, eh? Ui, aquest. Que hi ha metges de cirurgia estètica, eh? Pues está más tonto aún, ¿eh? Oye, esto no lo sacaréis en la tele, ¿eh? Que me pueden venir a fusilar. Me parece que sí.
comentaris de la gent aquest matí. Anem a analitzar algunes de les imatges. Comencem per la núvia. Sempre que hi ha un casament, doncs, tothom espera veure com anirà vestida la núvia. Marc Giró, què et sembla? Sí, senyor. Jo a la núvia hi ha una cosa que a mi és un vestit que és de núvia, vull dir que es veies de Aranjuez que era la núvia, que és el que havia de ser, no hi ha cap sorpresa de res, no em sembla que sigui un vestit original, és de Sarah Barton, que és l'actual dissenyadora d'Alexander McQueen, que és un dissenyador molt anglès, el capital d'aquesta empresa és francès, però ell era molt anglès, que es va suïcidar fa 2 anys, perquè estava molt torrat i a més era poliptoxicòman, que és una cosa que hem vist que els passa molt als dissenyadors de moda, i us dic que està molt bé, fet amb teixits i amb encaix, tot material britànic, diguéssim, i per tant, no hi ha res a dir. El que passa que sí que em trobo que està bé, perquè, si recordem el de Lady Diana Spencer, que ha estat terrible... Mira, això ho podem veure, perquè hem fet una comparació entre el vestit que portava avui la Kate Middleton i el que va portar en el seu moment la Diana de Gales. Bé, doncs, la comparació... Jo crec que aquesta noia que va arribar... La pobra com va acabar, no? Però que anava aquesta mena de burca occidental, aquest pastís de núvia, amb un vel immens... Un pastís de núvia. Anava el ram. Amb un ram immens. Era tot pesat. Una noia que estava engabiada. I, en canvi, aquest vestit d'aquesta noia, per McQueen, de la Katrina... és lleuger, el vel és lleuger perquè és de seda, que és una cosa poc habitual i que és molt difícil de portar perquè és un vel que cau, té un caient molt suau, diguéssim, no és aquesta cosa del tul, és una vela que no és tan garjolada. Va de núvia, després té un punt sexy perquè l'escot aquest en forma de cor es deixa entreveure i a pell, diguéssim, no va encaixada, com anava la nostra princesa d'Astúries, que anava un vestit també molt pesat i molt de gàbia, sinó que és un vestit lleuger. Ell es mou bé i, per tant, jo trobo que és correcte. A tu t'ha agradat, Carolina? A mi molt, molt. És un vestit aparentment senzill, però que deu de tenir la seua dificultat, i jo crec que estava guapíssima. És un... Sí, no, el que m'ha agradat sobretot d'ella és la seua elegància, el seu porte, i el que menys m'ha agradat és el maquillatge. Jo crec que anava un pelín maquillada, d'ulls, de mofletes, saps? Massa coloret, una mica massa. I el cabell? Jo et dic, igual és perquè és televisada també la boda i s'ha posat maquillatge de tele. Això del cabell sol també s'ha comentat molt, no? A mi m'ha agradat també perquè és molt ella i sempre va amb el cabell sol. Sí, però se l'hagués pogut recollir perfectament perquè... Aquesta no és adaptada als cabells ja immediatament perquè no té edat per anar amb aquesta melena que sembla que hagi de tirar la trena des d'un balcó. Té, pobra filla. Si té 30 anys. A partir dels 25, la senyora s'hauria d'anar tallant. 29, 30. Ja se'n pot anar tallant. Molt bé. I se li ha anat aixafant a mesura que ha anat avançant la cerimònia. Anem a veure el nuvi. El nuvi, en fi, no té massa secret. Els reis s'acostumen a casar sempre vestits de militars. En aquest cas, doncs, portava el vestit de la Guàrdia Irlandesa. De coronel de la Guàrdia Irlandesa, que és el grau major que té. Ell és honorari de la Guàrdia Irlandesa. I que, de fet, aquest noi ara treballa de militar, Lluís, no? I està allà al País de Gales. Sí, i després una de les residències que tindran estarà a prop d'Escòcia. Els pròxims 2 anys, no?, estaran allà, sobretot una Catherine ben avorrida. Estaran allà visquent en una mena de cottage. Aquesta noia ara, fugint de la premsa, que és una de les coses que abans m'explicava l'Enric Lacalle, que li preocupa molt al Carles d'Anglaterra, que està molt enfadat. Ja hi va prou. La pressió que pot fer la premsa sobre aquesta parella. La primera cosa que em va dir, va dir, vostè és... d'on és, dic jo, català, Barcelona, Espanya. I em diu, i allà també tenen tanta pressió la família real com aquí nosaltres? No. Dic, en aquell moment, dic, no tanta. Continua. Aquí és impensable, aquí en un diari, un titular com aquest que ha sortit a Anglaterra, és Carles bisexual, aquest titular s'ha fet en els diaris anglesos, en canvi aquí això, en fi, la monarquia és bastant més intocable. Anem cap a veure la reina, Isabel II, ha vestit un vestit de color groc, una mica arriscat, potser, Marc? No, però és un color, però això és una cosa molt anglesa, perquè anglesa fa molt mal temps constantment, i a Londres, que és una ciutat grisa, la gent es vesteixen així i tenen aquest punt excèntric, fins i tot de mal gust, de vegades, però s'atreveixen amb aquest tipus de colors, el Mediterrani no ens fa falta. Podem anar de gris, podem anar de blanc, podem anar de negre, fins i tot, perquè tenim el sol... Això és per competir amb el gris de l'ambient, vols dir? I perquè ella és una mica la reina sol. Ja. Va, una mica. I sempre tal. A la reina d'Anglaterra la vesteix una senyora que es diu Angela Kelly, que és la seva assistent personal. A Buckingham Palace només tenen la clau dels joiers, la pròpia reina i Angela Kelly. El dia que William amb la moto, el príncep Guillem, va anar a buscar l'anell per demanar-li la seva promesa, avui esposa, la duquessa de Cambridge, l'anell aquest que havia estat de Diana, estava dintre un joier
a Buckingham Palace. I va haver de demanar permís a Angela Kelly, perquè la reina no hi era, que li deixés la clau perquè anaven de viatge a Mozambic. I sí, sí, li va donar esclau. A mi la veritat és que el de l'anell em donaria una mica de iuio, eh? L'anell de la mare. A mi em sembla bonic, un detall bonic. Jo crec que... No, no, els detalls sí, però... Un record i... Però portar-lo, oi? Sí. Anem a veure la Camila, Parker Bowles, una altra de les dones que avui cridava l'atenció del públic. Han estat molt aplaudits, eh? Ens han dit a la retransmissió, tant el príncep Carles com la Camila Parker Bowles. Ho té difícil, aquesta dona, no? Ho té difícil? No, dic que fa un paper difícil. Però millora de temps, aquesta dona, que sí? Sí, sí, està millorant el temps, absolutament. Tu també has parlat amb Camila Parker Bowles. Sí. I què tal? És simpàtica. Sí? L'agrada molt el gin tònic. L'agrada molt el gin tònic. De Bifitter. És simpàtica quan veu el gin tònic, vol dir? No, però que és simpàtica. Lluís, què sent de la relació de Camila Parker Bowles amb els fills de Carles, amb el Guillem i l'Enric? Home, són relacions complicades, no? Perquè jo crec que aquí hi ha una cosa que han fet les comparacions entre una princesa i l'altra. A veure, la princesa Lady Di no s'ha oblidat a Anglaterra. És més, Lady Di no hi és, però hi és. De tal manera que una de les coses que la princesa Caterina ha volgut és que tot fos el més diferent possible de l'última. Per evitar les comparacions. Per exemple, les religions s'han casat, els altres van casar a Saint Paul's Cathedral, i aquestes s'han casat a l'abadia de Westminster. Després, el trajecte, després el vestit, com ens has explicat molt bé, no? I aleshores jo crec que la Lady Di és una persona molt estimada encara a Anglaterra avui. I crec que ho serà sempre. Primer, perquè era una persona molt enigmàtica, una persona que va patir molt i una persona que va aguantar d'una manera estoica durant uns anys, doncs com hi havia una altra persona, pel mig. I ella... Va patir per la Camila. Sí, va patir per la Camila. I ella, per mantenir, diguem-ne... Camila, perquè vols ser sempre molt discreta, no? No pot mai... Exacte. Mira que entre la Camila i la Diana... Aquí no hi ha ni color. No, ni biologia. Anem a veure alguns dels convidats a la boda. Comencem, per exemple, per la Letícia, la princesa Letícia. Que decepció més gran. Quina decepció? El què? El vestit que portava? Sí, a mi és que no m'ha agradat gens. Mira que la nit anterior estava espectacular. La reina de Margarita Núñez, que és qui la vesteix des de fa molts anys, en moltes ocasions. La reina Sofia bé. La reina estupenda, no? Sí, la reina, jo crec que és la persona que millor vesteix d'Europa, diguéssim. És un estil constant, que no fa experiments. Té un estil perfecte. I és perfecte, diguéssim. Té la seva sastre, no?, que li es fa a mida. Exactament. I no hi ha dubte, diguéssim, no hi ha dubte, i sap perfectament el que ha de fer. Però Letícia, que sí que sol sorprendre'ns, avui ens ha sorprès, per a mi... Home, Letícia sembla que vingui... A regular, tirant a mar. Sí, de temps de silenci. Mira, jo m'ha recordat, amb tots els respectes, però m'ha recordat aquell barret a Lina Morgan. No, tot jo. Perquè va amb un casquet, sí, és una mica un casquet amb mala. És una mica casquet amb aquesta... La minipamela aquesta li quedava molt bé. És que ni és pamela ni és tocat. Mira, és una mica cuenta. No, jo crec que... Una mica cuenta, me va. Però a mi, t'he de dir que Letícia, la pobra, faci el que faci, a la gent no li agradarà. I jo trobo que ja n'hi ha prou de pressionar aquesta cosa, que jo crec que fa prou bé, diguéssim. Què anaves a dir, Lluís? No, jo anava a dir una cosa que la Carolina la sabrà respondre millor que jo. Per exemple, una de les coses que agraden a les senyores i que a Anglaterra és un punt de toc impressionant és els barrets. Sí. Els barrets que hi ha... N'hem vist d'espectaculars. No, no, n'hem vist més que en tota la vida d'Ascot. Els barrets d'avui, després els barrets d'Ascot, i després, quan hi ha el derbi... La millor, la mare de Kate. El millor barret. La mare de Kate, mira, també la tenim, la imatge de... Veus aquest barret? I els pitjors, les filles del príncipe Andrews. Veus quins barrets? Les filles de Sarah Ferguson. Aquesta és la mare. Perquè són filles de Sarah Ferguson. Aquesta senyora és la mare de la núvia. Gairebé més guapa que la núvia. Sí. És guapa, aquesta noia té molt bon cor. I deixeu-me ensenyar dos de les celebrities, dos dels famosos que han assistit a aquesta boda, que eren molts, però ens hem quedat amb el matrimoni Beckham, que sempre representa, que marquen aquell estil i aquell nivell. Mira, aquí el tenim, aquest noi. Ell deia coses curioses d'això. Ella està embarassada. Ella no ha mogut un múscul, eh? No pot, no pot. No pot, no pot. S'ha posat una mascareta d'estes. Veus el barret aquest? Sí, una cosa. No, no, aquest barret s'ha de tenir molt equilibri per aguantar-lo, també. No sé com deu anar aguantat, això. Com l'aguanten? Una altra cosa. Li claven. Li poden arribar a cosir. És igual, perquè t'ha fet tantes operacions que és igual. És igual. Ve una. Ell va de Ralph Lauren, que s'ha fet, el frac que s'ha fet és de Ralph Lauren, i que és curiós, no?
perquè tenim tan bona sastreria a Anglaterra que esculli una firma nord-americana, i ella va, és un vestit que s'ha dissenyat ella mateixa, estava molt embarassada, la veritat és que el vestit era bonic, a mi m'agraden les embarassades que marquin la panxa, ho ha dissimulat massa. I era una túnica, sí. I després portava, jo no sé si ho podrem veure, unes sabates amb una talonada de 14 centímetres en plataforma de drag queen, efectivament, de la Boten, aquestes són. Sí. Que només les tenen celebrities, perquè aquest Labutin, que és aquell senyor que pinta les sabates de vermell la sola, doncs les regala, les ha regalades a distintes celebrities, entre elles la Beckham, i a més portava un postís tipus Amazona, que em diràs tu. I de les que més m'han agradat a mi, a part de la nòvia, la germana de la nòvia, Pipa. Germana de la nòvia, sí, és la que li portava el vel i que anava vestida de blanc, també. Preciosa, guapíssima. Molt sexy, també. Senyors, ho hem de deixar aquí. Hem viscut un altre casament reial, no sabem si aquest noi serà rei, se suposa que sí algun dia, però si ho és abans el seu pare, també voldrà aprofitar una temporada. Aquí s'haurà de veure, jo crec que la monarquia perdurarà a Anglaterra, el que estarà canviant les formes cada vegada més. I aquest casament d'avui no és el mateix que fa 30 anys. Aquesta parella... És millor. Jo crec que és molt millor que l'altra. Per cert, vosaltres dos, que sou reconegudíssims barcelonistes, devem estar contents amb... Nosaltres i el públic, eh? Sí, no, el públic també. Van de panderes del barri i bufant. Però de cara a dimarts, en fi, tranquil·litat absoluta, no? No. Ei, com que no? Jo sí. Això ho diguis? No. Jo soc optimista vocacional. O sigui, sempre he vist l'ampolla mig plena. Home, doncs ara amb un 2-0, Lluís, no? És claríssim. Però no ens hem de confiar, eh? Ja tinc el bitllet a l'hotel i tot reservat. I pagat. Si anem, hi faràs possible per anar-hi. Però com a barcelonista vell i escaldat, no vull celebrar res amb el Madrid abans que passi. Molt bé. Doncs dimarts en parlarem. Gràcies, Lluís Foix, a l'Enric de la Calle. Gràcies, nois. Acabem. Vaig a buscar l'Espartac, que ja el tenim allà.